Disculpeu els 10 minuts de retard. Estàvem arreglant un petit problema de desconnexió entre el so i la imatge del canal. Recordeu subscriure-us al canal perquè així podreu rebre els nostres vídeos i els nostres vídeos podran arribar més lluny i serà tot bastant més senzill i ens feu un favor. Recordeu que aquesta campanya és una campanya que aquest moviment és un moviment que el fem entre tots, que va començar amb unes primàries obertes, tothom s'hi podia presentar, tothom podia votar, van posar totes les facilitats perquè els partits poguessin entrar-hi, no van voler, i arribats a aquest punt vam decidir tirar endavant a contrapèl, contra els interessos dels partits, contra els interessos dels grans mitjans, contra els interessos de la gent de calés de la ciutat, i amb això, malgrat això, vam posar unes urnes que tenien unes conseqüències directes i aquestes urnes van donar 10.000 persones, més de 10.000 persones van participar en les nostres primàries, les primàries amb més participació de la història de la ciutat, i d'aquí n'hem tret una candidatura que és molt interessant perquè és una candidatura en la que tothom ocupa el seu lloc perquè se l'ha guanyat i per tant no hi ha lleialtats, no hi ha falses lleialtats, no li deuen el lloc a mi ni a ningú de cap direcció ni de cap despatx, no hem hagut de negociar, intercanviar res. Penseu en com s'estan fent les altres llistes. Les altres llistes, el cap de llista és triat per una direcció que té uns interessos. Penseu en el PDeCAT, primer el Quim Forn, que està posat, diguem-ne, per apel·lar a l'empatia amb els presos. Després la número 2 és l'Elsa Artadi. Qui l'ha posat l'Elsa Artadi? És una batalla interna entre aquí, entre Puigdemont, entre el PDeCAT, a canvi de què, amb quins equilibris de poder, no ho sabem. Això roman un misteri per tothom. O pensem en Esquerra Republicana, que havien triat l'Alfred Bosch en unes primàries que ja eren, diguem-ne, d'una legitimitat dubtosa i van votar només 600 persones. Després, malgrat això i malgrat el treball que estava fent la militància del partit, van decidir, no se sap qui, no se sap com, no se sap per quins arguments, fer-lo fora i posar-hi un candidat triat a dit, un candidat que representa l'herència maragallista, el pitjor de l'herència maragallista, que són, diguem-ne, els espais de poder ocupats de la ciutat, i per posar vaselina a un pacte amb el món dels comuns, que és la nova aposta estratègica del món d'Esquerra Republicana, ara que han decidit ser la nova Convergència, una nova Convergència de centre-esquerra. I de fet m'agradaria, mentre la gent es va connectant, m'agradaria fer un comentari sobre això. Per què no és bo que tinguem una nova Convergència, aquest cop de centre-esquerra, que pretengui l'hegemonia del país i controli, diguem-ne, tots els espais de debat del país amb mà de ferro, com ho va fer Convergència durant 30 anys? La raó és perquè no només no hi guanyem res, sinó que hi perdem una bala. Si perdem la força que havien tingut històricament les bases d'Esquerra Republicana o el pensament d'Esquerra Republicana, recordeu que van ser les bases d'Esquerra Republicana les que van tombar la posició de la direcció pel que fa a l'Estatut, van ser ells que van dir que calia votar no, i amb això van salvar un espai retòric, un espai, un vocabulari, una manera d'entendre la política catalana que després va poder donar oxigen a l'aparició d'un pensament independentista madur, més majoritari, més massiu, i per tant, diguem-ne, que aquesta bala sigui gastada per emular l'enemic històric durant l'autonomisme d'Esquerra Republicana, que és Convergència, que en realitat és l'única frontera en la que realment en treuen uns fruits electorals una mica sucosos, i això, diguem-ne, no només ens condemna a un espai, diguem-ne, de reedició autonomista, desgastant les paraules com república o com independència, com dret a decidir, com dret a l'autodeterminació, sinó que a més per fer-ho han triat la pitjor via possible, que és repetir els esquemes que tracten a la gent com si no valguessin res, com si els seus esforços no haguessin servit per res, com si el seu pensament fort i democràtic en realitat pogués ser passat per alt i apel·lant a una part de la ciutat, això és el maragallisme, que és el maragallisme és a Barcelona el que el pujolisme era a Catalunya. És aquest espai de control, de poder,
d'una herència de 30 anys que mira de solidificar uns equilibris de poder que ja existeixen a la ciutat i que som els que hem vingut a trencar. És per això també pel que ens presentem, malgrat totes les voluntats de tombar-nos, que no ens tombaran, és per això que ens presentem, perquè no podem permetre ni la impunitat del que ha passat a Catalunya en el darrer any i mig, el seguit de rendicions, però tampoc el projecte de futur. És un projecte que buida de contingut la ciutat, que buida de contingut el polític al país i que ens desarma, perquè l'única estratègia que té entre mans és aquesta suposada ampliació de la base, que no és l'ampliació de la base de l'independentisme, sinó que és l'ampliació de la base d'Esquerra Republicana d'un partit a costa de diluir les conviccions de l'independentisme. Així no s'amplia la base de ningú. Les bases s'amplien sempre quan tu demostres que tu creus en el que creus, que val la pena creure en el que creus, que això genera una manera d'entendre el món, una manera d'entendre la societat, una manera d'entendre'ns entre tots. El que estem veient és d'una irresponsabilitat immensa. Estem veient una degradació del nostre espai polític, una decadència del nostre espai polític que ens obliga a reaccionar d'alguna manera. I nosaltres hem reaccionat així, sortint del món associatiu, sortint del món de l'autoorganització, de la cooperativa entre individus que miren de fer un programa polític. I això és el que estem fent, perquè les primàries eren al començament només, i ara anem a la fase 2. Fer un programa electoral de manera col·lectiva, d'una manera dialogada, a través de les fitxes que trobareu al nostre web, que són unes fitxes que són explícitament esborranys, que són visions que ens ajuden a tots a poder dir la nostra, a poder portar les nostres propostes, o us podeu fer voluntaris també al nostre web. Hi ha grups de voluntaris treballant tant per barris com per temàtiques específiques, i després fem jornades obertes a la ciutadania, en diem taules obertes. Aquest divendres en fem una al Centre Cívic de la Sagrada Família, i allà podeu participar de la conversa, participar del debat, fer les vostres propostes. Això passa als grups de voluntaris, passa als candidats, ho debatem, ho redefinim, ho filtrem, ho expliquem, ho omplim de contingut i aleshores ho tornem a posar a les fitxes que teniu al web. Al final de tot el procés, de totes les propostes que hagin passat per tot aquest anar i venir entre voluntaris, candidats, gent anònima, gent que ve a les taules obertes, farem una votació com la de les primàries, una votació en la qual la gent podrà decidir les prioritats. Per tant, si tens aquella idea sobre la ciutat, aquell problema sobre la ciutat, aquella proposta sobre la ciutat que sempre haguessis volgut, o sempre has volgut, o sempre vols que els polítics en parlin més, que sigui prioritat, nosaltres som el vehicle per convertir això en realitat. Fes aquesta proposta, organitza't amb la gent del teu entorn, de la teva associació, del teu barri, per tal de votar que aquesta proposta, un cop hagi passat per tot el procés d'elaboració, sigui prioritària. Així és com fem una democràcia, que és molt difícil de destruir, perquè no n'hi ha prou de tombar un líder, de pressionar-lo, de tenir-lo contra la paret, perquè és una força vinculant, és una força que no es pot destruir. I d'aquesta segona fase passarem a una tercera, que és des de l'Ajuntament, tinguem la força que tinguem, les nostres decisions també es prendran col·lectivament. I si a més governem, si guanyem aquestes eleccions, les decisions de l'Ajuntament, algunes d'elles també es podran prendre via referèndum, via consulta telemàtica. La tecnologia avui ens permet somiar en formes de democràcia directa que fins fa pocs anys eren només exercicis teòrics. Ara ja no són exercicis teòrics, les podem portar en marxa, les podem posar en marxa. I si fem això, fem que la societat barcelonina sigui una malla democràtica més densa, més dura, més difícil de trencar i també més flexible, que davant dels reptes que venen al món res ens protegirà més que sentir que aquesta malla té conseqüències polítiques i que tenim el control sobre les conseqüències de la nostra política i que per tant decidim el nostre futur. Bé, ja us tenim aquí a molts. Ui, quantes preguntes! Quantes preguntes estan entrant en directe? Moltes preguntes, moltes coses. Hola Pau, hola Sergi, hola Joan Trias. Mira, hi ha una pregunta molt interessant del Joan Trias Marquès sobre mobilitat. Crec que val la pena respondre-la. Abans de començar a respondre preguntes, però, permeteu-me que us introdueixi, que us presenti un vídeo que hem fet, perquè avui, aquí en directe, llancem la campanya de crowdfunding, una campanya de finançament del moviment sorgit de les primàries, un moviment que, evidentment, no li vam res als mitjans de comunicació, perquè, com sabeu, perquè un partit convencional pugui sortir als mitjans n'hi ha prou que els convoqui a una cantonada qualsevol de la ciutat. Nosaltres hem de fer 3 tombarelles, un salt mortal dalt d'un elefant vestits amb un tanga de leopardo, de gapard,
i malgrat així encara fan el titular, diguem-ne, contrari al que estem dient. No li devem res als partits, no li devem res als mitjans, no li devem res als bancs, no li devem res a ningú. Tot el que ha passat us ho devem a vosaltres, ho devem al fet que heu volgut participar, que voleu ser part d'aquesta conversa i que és una conversa oberta en la qual vosaltres sou els protagonistes i la vostra opinió és el que té valor i no la dels 100 tios que manen a la política catalana, sinó vosaltres sou els que poseu el valor sobre la taula i ens religueu, i ens feu fer rendició de comptes i ens fiscalitzeu i no ens deixeu escapar. Per tant, avui llancem una campanya crowdfunding, així finançarem el nostre moviment, així finançarem els portes a portes, les paradetes i sobretot una cosa molt especial, i és que la nostra campanya, que depèn molt de la capacitat d'arribar digitalment a través d'internet als nostres votants, hem calculat que necessitem €1 per arribar a un votant potencial, és a dir, aquella persona, aquella gent que sabem que està disposada a escoltar-nos. Després els convencerem que ens han de votar o que no ens han de votar, però almenys sabem que estan disposats a votar-nos, a escoltar-nos. Ens costa €1 arribar a un barceloní. Per tant, ara us llançarem un vídeo i després us explico, si voleu, com podem fer aportacions, si voleu 10 barcelonins, 20 barcelonins, 100 barcelonins, 1.000 barcelonins, està a les vostres mans que el nostre missatge pugui arribar a tota aquesta gent. Evidentment, també ho podeu fer directament, però després us explicaré com. Us llanço el vídeo. Una cort de cínics ens va dir: no és possible, i som aquí. Mai havia estat tan veritat que tot és possible. A les properes eleccions ens hi juguem els propers 30 anys. Ens hi juguem que Barcelona sigui una ciutat sotmesa, feta de ciment i salaris baixos, o una capital més pròspera, més lliure, més humana, amb habitatge assequible, amb l'aire més pur, des d'on els catalans puguin competir amb la resta del món, en igualtat de condicions. Doncs aquest és el vídeo que hem preparat. Feu-lo córrer, el penjarem a les xarxes socials, el penjarem a tot arreu, per tal del que el feu córrer. Les vostres aportacions és el que ens faran grans. Hi ha una pregunta sobre finançament, diu: per fer un exercici de transparència podries explicar d'on han sortit els diners per celebrar els actes que fins de moment ha celebrat Barcelones Capital? Doncs mira, de moment els actes que han sortit, hi ha una part enorme de la campanya que és el capital humà, que són totes les coses que esteu veient, des d'aquest, diguem-ne, YouTube en directe, el grafisme que veieu, els vídeos que veieu, tot això és un equip de campanya format per 37 persones, 38, em sembla que n'hem afegit una darrerament. D'aquestes persones no cobra ningú, són voluntaris, dissenyadors gràfics, editors de vídeo, gent que ens ajuda a pensar discurs, gent que ens ajuda a pensar la millor manera d'arribar a vosaltres, gent que posa el seu material al servei de que puguem fer això, aquest micròfon que esteu veient, o el meu ordinador, tot ho fem així. Després hi ha petites despeses. Penseu que la majoria d'actes que fem els estem fent en centres cívics o els estem fent en biblioteques, en part perquè hi creiem. Els centres cívics i les biblioteques existeixen per tal que la societat s'organitzi cívicament i faci ciutat. Això és molt extraordinàriament econòmic. Llogar una sala d'un centre cívic per fer un acte potser ens costa 30 euros i això el que fem és entre tots hi posem una mica de calés, o gent que ha participat a les primàries i ha fet algun tipus d'aportació. Penseu que els actes de primàries, els de la campanya de Barcelones Capital no, però els de primàries sí que vam fer un crowdfunding en el seu moment per poder finançar aquells actes i vam fer un concert amb el Caravent i el Roger Mas i el San Josex i la Vicky Mel per tal de poder finançar aquests actes, i així els vam finançar. Ens hem gastat molts pocs calés, perquè us feu una idea, des del Teatre Victòria, que el vaig pagar jo, fins en aquest moment, fa un any, en aquest any potser ens hem gastat una mica més de 25.000 euros, potser 30.000 euros. És extraordinari que haguem fet aquest forat a la política catalana només amb aquests diners, que és el que es gasta, és menys del que es gasta a Ada Colau en fer una web que després la Junta Electoral li fa retirar perquè és partidista, o és menys del que es pot gastar un partit convencional en fer un vídeo de promoció.
El vídeo que acabeu de veure és un vídeo fet a partir d'un discurs que vam fer en un acte de primàries, que després hem editat amb tots els vídeos, a tots els actes, que si us hi fixeu, aquesta pantalla partida que apareix en actes, són actes en centres cívics o en biblioteques o en espai públic. Així és com estem fent aquesta campanya. Som gent austera, som gent que contem fins a l'últim euro i no tenim grans donants, ni tenim deutes amb els bancs, ni tenim cap acord amb cap mitjà de comunicació, al contrari, així és com ho estem fent. Per tant, a partir d'ara, si volem fer una campanya com Déu mana, sobretot, si volem saltar-nos la intermediació dels mitjans, si volem arribar a la gent directament, això ara ho podem fer a través d'internet i això val calés. I aquests calés són els que us estem demanant amb tota, diguem-ne, honestedat per arribar-hi. Però no només els vostres calés, també volem la vostra influència, és a dir, tots vosaltres sou el centre d'un univers, tots vosaltres sou prescriptors de gent del vostre entorn, teniu grups de WhatsApp, teniu perfils de xarxes socials. Si creieu en el que estem dient o creieu que coneixeu algú que podria estar interessat, enfortiu aquesta malla democràtica i feu-nos arribar a la vostra gent amb els nostres vídeos, o feu-vos voluntaris. Si aneu a la web barcelonescapital.cat/voluntaris, allà podreu fer-vos voluntaris de xarxes, això ens ajuda molt a estendre el nostre missatge, o podreu fer-vos voluntaris del porta a porta, estem fent portes per diversos barris de la ciutat, amb tot de voluntaris que ens estan ajudant, participeu d'això, és una vida social plena, és una vida política compromesa, és per les raons correctes, és amb les idees correctes, és amb un projecte de ciutat molt fort. Però no només volem els vostres calés i la vostra influència, també volem les vostres neurones. Per això heu de participar al programa electoral, això ja és tan senzill com entrar al web i fer la vostra aportació, o podeu venir divendres al Centre Cívic de Sagrada Família a participar de les taules obertes sobre cultura, seguretat i turisme, en aquest cas. I també volem això. Feu-vos aquesta pregunta. Què hauria de saber un alcalde de Barcelona que només sé jo? O que jo sé millor que els altres, aquella experiència, aquell coneixement, aquella vivència que tu tens. Digue'ns-la, explica'ns-la, ens l'estudiarem. Una cosa que sabeu de nosaltres és que sabem aguantar molt bé la pressió, perquè l'hem aguantada i l'aguantarem, i que som uns empollons. Si ens doneu un tema per treballar, el treballarem fins al final. Ja sabem que les eleccions no es guanyen sent el tio més empollon de la classe, però la ciutat sí que es guanya així, el futur sí que es guanya així. No volem que ens passi el que li va passar a l'equip de Colau, que no s'esperaven guanyar i es van trobar amb un instrument que no sabien fer anar i van perdre 3 anys intentant entendre què estaven governant. Nosaltres volem que sigui quina sigui la responsabilitat que ens pertoqui tenir en aquest Ajuntament, des del minut 1 d'entrar a l'Ajuntament sapiguem què fer. I per això necessitem la vostra ajuda. Aquest és un moviment vostre. T'ho devem tot a tu, com diem al vídeo. Ens deurem a tu. Aquesta és la idea. Molt bé. Aleshores, hi havia una pregunta Ui, quantes preguntes, per l'amor de Déu. A veure... El Joan Trias Marquès deia: bona nit, en el darrer programa d'en Basté a TV3 es plantejava la tecnologia com a nou repte de mobilitat. Quina ha de ser la futura mobilitat de Barcelona com a alternativa al cotxe privat i a les congestions? M'encanta aquesta pregunta. Aquest és un tema central en la nostra campanya, l'hem arrossegat des del començament de tot, des del discurs al Teatre Victòria, va ser un dels eixos de la campanya durant les primàries que vam acabar guanyant i ara està sent central en la nostra aproximació als problemes de la ciutat. La mobilitat és un tema, diguem-ne, cabdal per totes les ciutats del món, és la reflexió que tothom està fent i és segurament el sector en el que el desenvolupament tecnològic, la revolució tecnològica tindrà un impacte més ràpid i més profund. El primer que hem de fer és entendre que les ciutats han de deixar d'orbitar al voltant del cotxe privat de congestió. Això s'ha d'acabar. Els cotxes representen un tant per cent petit de la mobilitat de Barcelona, un 20% potser, i ocupen un 70, un 80% de l'espai públic. Això ha de deixar de ser així. Les ciutats ja no necessiten orbitar al voltant del cotxe. Tenim un problema greu de contaminació, els índexs de contaminació de les diverses estacions que hi ha per la ciutat estan molt per sobre de la mitjana legal anual.
estem sotmesos a un núvol tòxic i això està afectant la salut dels nostres fills, el seu desenvolupament cognitiu, les malalties respiratòries, i existeixen solucions fàcils, ràpides, flexibles, valentes, que han provat a d'altres ciutats i que en aquesta ciutat, perquè tenim una administració que té por d'entrar en qualsevol conflicte, perquè se sent feble, no se sent forta per impulsar res i perquè totes les promeses d'entrar en xoc amb els problemes de la ciutat en realitat no s'han complert, no s'estan duent a terme. Quines mesures? Doncs bé, nosaltres proposem un peatge de congestió. És una cosa que ha fet Londres, una cosa que ha fet Estocolm o Copenhague o d'altres ciutats. Un peatge de congestió és un peatge per entrar a la ciutat amb cotxe privat de congestió, és un peatge que pot reduir fins a un 30% la congestió a la ciutat i els índexs de contaminació, i això té un impacte immediat. Al cap d'un any pot tenir, per exemple, Estocolm va tenir un impacte amb una reducció del 50% de les malalties respiratòries infantils. 50% és un número salvatge. Què proposem fer? Proposem fer el mateix que va fer Estocolm, impulsar aquest peatge de congestió, que funcioni durant un any, i passat un any fer un referèndum i preguntar-li a la ciutadania si està d'acord en mantenir aquest peatge de congestió. Estem convençuts que això serà aprovat per la ciutadania, com va passar a Estocolm. Però aquí em preguntaves per la tecnologia, i és una pregunta molt interessant perquè tot sembla indicar que anem a escenaris de cotxe autònom, de cotxes que no precisaran de conductor al volant, i per tant això canviarà el nostre ecosistema. Ja no serà necessari tenir un cotxe o tenir-lo permanentment aparcat en algun lloc prop de la feina o prop de casa. El sector del transport, ja sigui taxi, ja sigui VTC, ja sigui transport de mercaderies, es veurà profundament afectat per això. Haurem de dissenyar formes de repartiment de mercaderies o de repartiment de comanda que hom fa perquè li portin a casa, d'última milla, que ens permetran fer servir el vehicle elèctric, que ens permetrà fer servir vehicles petits o fins i tot robots que puguin dur aquestes mercaderies. Això significa una revolució en la comprensió de l'urbanisme de la ciutat. I aquí com ho hem d'encarar, això? La nostra perspectiva és que ho hem d'encarar a través de l'experimentació. Hem de poder fer proves pilot. Us poso un exemple. A Portland, quan va entrar el patinet elèctric, va tenir la mateixa disrupció que ha tingut a Barcelona, que la societat està dividida sobre les virtuts i els desavantatges del patinet elèctric. I què van fer? Van agafar un barri de la ciutat, allà van permetre que les companyies que es dediquen al lloguer de patinets elèctrics poguessin operar amb unes certes normes, en la condició que les dades generades pels moviments de la gent fossin públiques, de domini públic, no només de l'Ajuntament, sinó de tothom, de tal manera que els grups d'investigació de les universitats o d'altres empreses poguessin estudiar-les i veure què estava passant. I què estava passant? El que estava passant és que la gent estava fent servir més el patinet elèctric que no pas el cotxe, la gent estava fent servir més el transport públic perquè el patinet elèctric els permetia arribar fins a la parada del metro o la parada de l'autobús que els convenia, i va haver una reducció de la congestió i també de la contaminació. Després d'aquesta experimentació, la població de Detroit va passar de ser reàcia al patinet elèctric a ser majoritàriament, amb un 65% em sembla favorable, i per tant això es va poder estendre a la ciutat, si cal, amb les modificacions de la regulació necessàries per adaptar-se a l'experiència presa. Això ho hem de portar a totes les tecnologies de mobilitat. I els diners recaptats amb el peatge de congestió s'han d'invertir en transport públic, s'han d'invertir en transport a l'interior de la ciutat, acabar de desplegar de veritat la xarxa ortogonal, perquè ara és un desastre per freqüència i per distància, i sobretot, la gran assignatura pendent, l'autobús interurbà, integrat, una idea d'autobús per a l'àrea metropolitana que permeti que les poblacions que són part de la gran Barcelona estiguin connectades entre elles i en Barcelona d'una manera que ens eviti els centenars de milers de cotxes que entren cada dia a la ciutat o que surten cada dia a la ciutat perquè no existeix una alternativa viable. Bé, què més? Quantes preguntes? Previsió de fer primàries per al Parlament, crec que és molt necessari. Dos comentaris sobre això. El primer és que primàries és un moviment que no té estructura jeràrquica. Primàries no és un moviment que
perquè se'ns va acudir en un grup de gent de Barcelona, això vulgui dir que els més de 60 municipis que a Catalunya han celebrat primàries estiguin dirigits per Barcelona. De fet, ha estat el contrari. Molts municipis ens van demanar que ho lideréssim i la resposta va ser: us ajudarem en el que faci falta, ens posarem al servei de que pugueu organitzar unes primàries, però no liderarem, perquè això ha de sortir d'una voluntat real d'una població que coneix les seves necessitats de fer aquest procés, i perquè volíem evitar, diguem-ne, vells tics de centralisme barceloní. I ha funcionat. Més de 60 municipis de ciutats que representen 4 milions, més de 4 milions de catalans, han fet llistes sortides de primàries. Són llistes que ens presentarem a les eleccions de manera coaligada, de manera amb algun mecanisme que indiqui que formem part del mateix moviment, però serà després que haurem de prendre una decisió entre tots sobre com continuem fent d'aquest esperit, de l'essència de primàries, que és la presa de decisions, la fiscalització, la democràcia electrònica, es pugui dur també al Parlament. Jo particularment en soc partidari de dur les primàries al Parlament, de dur les primàries a totes les eleccions que vinguin a partir d'ara, perquè és el mètode que ens portarà a independitzar el nostre sistema de partits de la dinàmica de la llei de partits espanyola i de les dinàmiques de repartiment de poder que hi ha a Catalunya, que moltes vegades responen a la voluntat de colonització o d'ocupació de la ciutat. Per tant, la meva resposta personal és sí. Si acabarà ocorrent o no, no depèn de mi, depèn del que decideixi la gent del moviment de primàries. Aviam. Què se sent a l'intentar fer una única llista independentista i acabar dividint encara més el vot independentista? Això diu l'Albert Gómez Barot al nostre canal de YouTube. Doncs mira, nosaltres vam fer una proposta al Teatre Victòria ara fa un any que tenia dues potes i que partia d'un diagnòstic. La primera pota era: si anem tots junts guanyem. Això és una veritat incontestable. Si els partits independentistes haguessin decidit anar junts, aquestes eleccions les guanyaven, perquè, com sabeu, a les municipals el que surt més votat, si no hi ha ningú, si tots els altres no es posen d'acord per fer un govern alternatiu, governa. Això no passa al Parlament. Això, si al Parlament no hi ha una majoria, es repeteixen les eleccions, com passa al govern espanyol. En canvi, a l'Ajuntament no. Hi ha una estabilitat de 4 anys i aleshores això fa que el que té més vots, si no hi ha pacte alternatiu, acaba governant. Això era important, però també en la mateixa conferència al Teatre Victòria vam dir: la unitat per si sola no només no soluciona tots els nostres problemes, sinó que en crea. La unitat entesa com un procés d'adhesió de lleialtats, com un pacte de despatxos en el qual els partits es reparteixen espais de l'hegemonia, control sobre els mitjans de comunicació, recursos, la direcció general que et permet posar subvencions als mitjans de comunicació i per tant tenir-los controlats, o el departament que et permet tenir control sobre determinades empreses o determinats contractes que després això et permet finançar-te d'una altra manera. Tot això forma part de la mena de discussions que es tenen a porta tancada en aquest país. A més, a porta fora dels despatxos es ven un discurs que és un discurs basat única i exclusivament en la unitat i única i exclusivament basat en la lleialtat dels lideratges. Això converteix el nostre moviment en un moviment decadent, és una de les raons per les quals va fracassar tota la gestió posterior al referèndum del 1 d'octubre, perquè els partits estaven competint a porta tancada per l'hegemonia de l'espai polític en lloc d'estar cooperant amb el públic per tal de poder preparar el país per la independència. I nosaltres el que volíem era aquesta unitat basada en formes de democràcia, diguem-ne, més profundes, que revertissin aquesta decadència, que revertissin aquesta degradació. Així era com podíem construir un espai que feia que el sobiranisme pogués tenir una conversa interna sobre qui havia de ser el seu candidat, amb quin programa, amb quines prioritats, amb quina agenda de diferents partits segons el seu pes a dins de l'espai, però alhora que, diguem-ne, era l'espai sobiranista el que triava l'alcalde de Barcelona. Perquè el que hagués guanyat aquelles primàries era virtualment l'alcalde. Ens permetia tenir una discussió viva, tenir una discussió per les raons correctes, aprofitar una de les mobilitzacions més importants que hi ha a tot Occident per tal de posar-li la seva ciutat més important, la seva capital, al centre de la seva conversa. Però amb què vam topar? Vam topar amb els interessos de les direccions dels partits, vam topar amb la seva baralla fratricida, diguem-ne, que marcarà la política dels propers anys a Catalunya si no hi posem remei, i vam topar amb els interessos d'una xarxa clientelar, de gent que viu de la seva lleialtat als partits. De sobte els estaven demanant que es juguessin a l'esfera pública la seva influència, i no van voler.
ho vam dir des del començament, els partits no podien tenir dret a veto sobre això. I vam decidir engegar un moviment. Aquest moviment divideix el vot independentista? Sí, és veritat. Hi ha gent que potser votaria una de les dues grans opcions que decidirà votar-nos a nosaltres. Això és veritat. Però aquest argument no val en democràcia. Tu no pots dir no et presentis perquè si tu no et presentessis la gent em votaria a mi en lloc de votar-te a tu. Doncs mira, fes-ho millor, què vols que et digui? Tampoc és veritat diguem-ne que perjudiqui, perquè un cop no hem decidit anar junts, un cop els partits estan competint, aleshores per tant més val que siguem capaços d'arribar als màxims racons de les ciutats. I nosaltres què representem? Representem l'esperit d'una gent que en el procés de voler esdevenir independents han desenvolupat una sensibilitat política, una sensibilitat democràtica, una voluntat de poder que no es permet ser xantatjada per ningú, ni pels poders espanyols, ni per el xantatge emocional, ni per l'intent dels nostres partits d'idiotitzar-nos i tornar-nos gent, diguem-ne, que no té valor polític. Nosaltres creiem en la força de la presa de decisions col·lectives i per tant no estem dividint el vot, sinó que l'estem unint en un procés que respecta la llibertat de cadascú, que premia la dissidència, que premia el pluralisme, que demana de l'esperit crític, perquè és així com construirem la mena de malla democràtica que ens farà lliures des del dia 1. Teniu agència de publicitat o ho feu tots sols? Ho fem tots sols, no tenim agència de publicitat. De fet, us estic fent aquest torn obert de paraules, torn obert de preguntes des del nostre local. És un local al barri de Gràcia, al carrer Llibertat número 21. És un local molt petitet, que deu tenir 50 metres quadrats, que serveix perquè l'equip de comunicació es pugui trobar i treballar plegats i fer les coses que veieu. Totes les idees, tots els polítics, tota la gent quan entra en política es planteja el mateix dilema que ens hem plantejat nosaltres, que és si apostes per una via més de màrqueting, si apostes per una via d'adaptar-te als prejudicis que creus que els teus votants podrien tenir i per tant així atraure'ls a tu, o intentar oferir un discurs des de la convicció. Això és el que estem fent. Hem agafat les nostres conviccions, les hem depurat al màxim per fer-les entenedores, per fer-les atractives, si voleu, per fer-les coneixedores al màxim nombre de gent possible, però no esperem que les nostres idees hagin de ser canviades per tal d'adaptar-nos al que sigui. Perquè justament el que hem de demostrar és que la creença, la fermesa en defensar unes conviccions val la pena. També hem de proposar un exemple de manera de fer que contamini totes les esferes de la nostra política. Estem plantant cara, estem dient no a les ofertes que ens fan per retirar-nos o per comprar-nos o per diluir-nos, estem mantenir-nos forts en les nostres idees i si ens en sortim voldrà dir que vosaltres també ho podeu fer. En les vostres feines, en els mitjans de comunicació, en els moviments socials, es pot dir que no en aquest país a qui té el poder i sortir-te'n. Això és el que som nosaltres. I en què confiem? Confiem en que si expliquem de veritat el que estem fent amb la gent, això, aquí hi ha un forat. I és un forat que esdevé indestructible perquè cada mil·límetre que conquerim és un mil·límetre que no ens podran arrabassar i perquè no hi haurà pressió que ens puguin fer per tombar-nos, perquè no serem només nosaltres, serà cadascuna de les persones que hagi format part d'aquest moviment. Neus Gavarró. Bona nit, quina idea teniu amb l'educació de 0-3, amb les escoles bressol? M'han arribat veus que creieu en la privatització. Bé, no és cert... No és cert. De fet, des del Teatre Victòria ja vam parlar de l'educació bressol. És una de les idees principals del nostre programa electoral i creiem molt. Per què creiem molt? I creiem molt perquè hi ha estudis sobrats, i a més el sentit comú ens ho diu, que l'educació entre 0 i 5 anys és la clau del desenvolupament dels nostres infants, que esdevinguin adults amb, diguem-ne, estabilitat emocional, amb el desenvolupament del seu potencial cognitiu al màxim, amb feines i famílies estables, amb una vida plena, rica i feliç. Apostem per això. Barcelona ara mateix té unes 8.000 places bressol, unes 100 escoles bressol comptant-les de la Generalitat. Hi ha aproximadament el doble d'infants que demanen plaça a les escoles bressol i per tant se'n queden fora. La majoria estan anant
el sector privat, que són escoles bressol, que la majoria estan amb uns estàndards tant d'espais com de ràtios com de moltes coses per sota de la mitjana pública, i per tant aquesta és una carència, mentre estem invertint en altres trams educatius que beneficien aquelles famílies que ja aconsegueixen arribar a la universitat o on sigui. Estem deixant pel camí una de les eines més importants per protegir i desenvolupar el talent dels nostres infants, per tal d'aconseguir una equitat de veritat, per trencar les desigualtats de fons que hi ha a la ciutat, que treballa sobre la igualtat de gènere i que a més ens permet fer inversions que tenen un dels retorns més grans que existeixen a les inversions públiques. Per tant, nosaltres tenim una aposta radical per tal d'oferir, de protegir la joia de la corona que és la xarxa d'escoles bressol públiques, millorar-les, perquè algunes tenen problemes d'espais i d'equipaments, d'altres sobretot tenen problemes de ràtios. Ara mateix tenim ràtios de 19-20 infants per educadora, per bressolera, i això és una proporció que dificulta el desenvolupament de les criatures. Tenim altres qüestions, no em vull allargar amb això. Podeu entrar al Twitter de Barcelones Capital, allà veureu que vam tenir una conversa amb una associació de pares d'escoles bressol, de famílies d'escoles bressol, que ens volien preguntar per això, i vam tenir una llarga conversa que va durar tota una setmana sobre aquesta qüestió. I també podeu entrar al nostre web, que ara no recordo si la fitxa de bressol ja està penjada, em penso que no, però si no la setmana que ve ja estarà penjada, perquè ens toca debat sobre aquesta qüestió, i per tant volem que vosaltres formeu part d'aquest debat. Una altra cosa és què fem amb els infants, que em sembla que a Barcelona són al voltant de 50.000 de l'edat de bressol, que no estem acollint en el sector públic ni tampoc en el sector privat. Bé, haurem de buscar solucions imaginatives que ens permeti caminar cap a la universalització del servei amb els mitjans que tenim, confiant en la nostra societat. I per últim, volem també mesures que no siguin estructurals en el sentit d'un equipament o un edifici. Sabem que els nens es desenvolupen millor si estan exposats a llenguatge. Hi ha un projecte preciós de Chicago que es diu 30 Million Words, que explica això, que si els nens estan exposats a grans quantitats de paraules parlades, mirant els ulls amb atenció, això dispara el seu desenvolupament cognitiu. Chicago està fent un programa per tal d'anar a barris on hi ha dificultats socials, per tal d'oferir-los als nens això. Em consta que a Barcelona hi ha bibliotecàries que estan fent programes d'aquesta mena inspirats en el 30 Million Words de Chicago, per tal de portar la paraula viva a infants a través de centres cívics, a través de les biblioteques mateixes, a través d'associacions de la ciutat. Podem sistematitzar això, podem tenir un servei que ajudi els avis que cuiden els fills, els nets, vull dir, que ompli els centres cívics i les biblioteques d'aquest servei, que pugui anar a escoles bressol públiques o escoles bressol que no siguin de titularitat pública, que puguin anar a associacions, a grups de pares, a famílies, a fer una aproximació verbal als nens que potenciï la integració, el desenvolupament, la idea de que la paraula, la narració, et connecta amb el món, no? Això és una mesura que és barata, és ràpida de posar en marxa, es pot fàcilment quantificar, si no funciona es pot retirar, si es pot millorar es pot rectificar ràpid. És una mesura que ja vam proposar al Teatre Victòria, els mitjans de comunicació se'n van riure, van dir els 200 contacontes del Graupera. Doncs sí, els 200 contacontes del Graupera són dels impactes més forts que podem tenir en el desenvolupament i la integració dels nostres infants, i per tant, si tenim una mica de poder, el que tinguem el posarem al servei d'aquestes idees. Uau, quantes preguntes. Albert Nogueres Vallbona ens pregunta: creieu en la Gran Barcelona? Si agafem l'exemple de Londres, aniria de Castelldefels fins a Granollers. Nosaltres creiem molt en la Gran Barcelona, de fet creiem també en aquesta denominació, és a dir, en dir-ne la Gran Barcelona i no l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè a mi no m'agrada, em sembla un nom administratiu fred i diguem-ne que explica poc. El que passa que la Gran Barcelona és diguem-ne, fagocita poblacions que tenen idiosincràsia pròpia, amb un nom Barcelona, que és veritat que és un nom de referència i de capital, diguem-ne, però que pot portar equívocs. El que sí que és veritat és que els grans organismes internacionals, posem per exemple les Nacions Unides, quan parlen de Barcelona no parlen de la ciutat de 1,6 milions d'habitants que queda, diguem-ne, encaixonada entre el mar, Collserola, Besòs i, diguem-ne, cap al Llobregat.
sinó que parlen d'aglomeracions urbanes. Les aglomeracions urbanes què vol dir? Són continus urbans, que malgrat tinguin noms de diverses poblacions o administracions, les que siguin, són continus urbans que formen part d'una gran metròpoli. Això és Barcelona, és una aglomeració urbana de 5 milions de persones, és la quarta aglomeració urbana del continent que pertany a la Unió Europea, és si incloem Londres seria la cinquena, és la primera ciutat del Mediterrani occidental, és la tercera aglomeració urbana de tota la Mediterrània després del Caire i Istanbul, és una ciutat importantíssima. Barcelona, la Barcelona administrativa, la Barcelona ciutat pròpiament, no seria la ciutat que és, no tindria la importància cultural, econòmica, social, política que té, si no fos perquè forma part d'una gran metròpoli formada per tots aquests, no només els 36 municipis de l'àrea metropolitana, sinó tota la gent, la malla social que forma part d'això. I això Barcelona va començar a reconèixer, s'ha de fer responsable d'aquest fet. Hi ha moltes polítiques que necessiten passar a l'àmbit metropolità, per exemple, polítiques d'habitatge públic, hi ha d'haver una coordinació metropolitana, polítiques de mobilitat, l'autobús interurbà és una de les prioritats número 1 que necessita, diguem-ne, impulsar l'àrea metropolitana. El que no podem fer és crear una administració metropolitana que faci de contrapoder a la Generalitat o al Parlament de Catalunya. Però el que sí que podem fer és començar a preguntar-los coses a la gent de l'àrea metropolitana. Recordeu que el candidat a alcalde de Barcelona també és candidat a president de l'àrea metropolitana i jo així m'ho estic prenent. Podem preguntar-li a la gent de l'àrea metropolitana, podem fer referèndums a la Suïssa sobre qüestions concretes, podem fer-los. Existeix la possibilitat, sense crear un altre, diguem-ne, conglomerat burocràtic i administratiu, d'entendre que la mentalitat política de l'àrea metropolitana per qüestions que afecten a l'àrea metropolitana importen. També perquè el rol que ha de jugar Barcelona com a pol polític i geopolític no s'entén sense la força de l'àrea metropolitana, com no s'entén sense la força del país, com no s'entén sense la força de les terres de parla catalana, com no s'entén sense el racó de Mediterrani que Barcelona endreça i que va, diguem-ne, des de Nàpols fins a l'Alger, passant per dalt, diguem-ne, passant per Marsella, no? Aquest és el nostre compromís i creiem moltíssim en la gran Barcelona metropolitana. Aviam. A veure... Aviam. El meu equip m'està dient coses. Diu que tinc un botó de la camisa. Quin botó de la camisa? Aquest? Vols que em cordi? Escolta'm, deixa'm tranquil. Mira, porto una samarreta. Mira, vaig a ensenyar-la. Una de les meves samarretes preferides. Muggle. M'estan dient que estaven havent-hi força aportacions al nostre projecte de finançar col·lectivament aquest moviment. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per tot el que feu, perquè és la suma de totes aquestes coses el que ens posa a lloc. No som res més que això, no som res menys que això. Recordeu que podeu fer aportacions al nostre web, hem penjat un vídeo, jo diria que ja l'hem penjat a les xarxes socials, que el podeu fer córrer, és així com arribarem a molts barcelonins que necessiten escoltar, ni que sigui per millorar la qualitat de la nostra conversa. Vinga, tornem a les preguntes... a veure, què tenim? Les preguntes de Twitter, que em diuen que he respost moltes preguntes a YouTube i que no estic... que miri les de Twitter, les miro a través del hashtag, no? Aviam, busquem el hashtag. Tinc tantes pestanyes obertes que si les veiéssiu em perdríeu el respecte. A veure.
Val. Hi ha moltes preguntes molt diferents, algunes tenen a veure amb la política, pròpiament, diguem-ne, amb el bistec, d'altres tenen a veure amb la ciutat, és a dir, amb la vaca. Intento respondre-les totes. Hi ha una plataforma de bàsquet de Gràcia que diu que busquen el nostre programa sobre equipaments esportius i quines idees tenim. Deixa'm que et digui que estem elaborant el programa d'equipaments esportius. Ens agrada molt que tingueu aquesta pregunta i de fet volem que participeu en l'elaboració d'aquest programa. Acosteu-vos, sisplau, a la Sagrada Família divendres, que parlarem de cultura, que tot i que no forma part dels equipaments esportius, crec que podem obrir una reflexió sobre això. També podeu entrar al nostre web i deixar-hi una proposta, o ens podeu escriure directament a hola@barcelonascapital.cat i allà fer-nos la vostra aportació o demanar-nos una reunió. Ens reunirem amb vosaltres, amb l'equip de voluntaris que està treballant en aquesta qüestió, i per tant volem escoltar quines preocupacions tenim. Dit això, a tota la ciutat hi ha una carència d'equipaments esportius, no només a la Vila de Gràcia. Existeix una deixadesa per part de l'Ajuntament pel que fa als equipaments esportius que estan sobreocupats. Veiem claríssimament en el cas de Sants, per exemple, ho veiem claríssimament en el cas dels equips de futbol de barri, l'Europa, la Unió Esportiva Sants, el Camp de l'Escalí, el Poble Sec. Existeixen moltes dificultats i precarietat pel que fa, diguem-ne, a aquests equipaments esportius que fan d'escola, que fan de barri, que són d'un ecosistema esportiu que ja li agradaria a moltes ciutats tenir i que s'està desaprofitant. Nosaltres som partidaris d'augmentar, els equipaments esportius, tenint en compte que aquesta és una inversió que val diners i que per tant no és una inversió que es pugui enganyar a la gent i dir-li això serà una revolució en 4 anys, no és veritat, són qüestions a mig termini, tampoc a llarg termini, però a mig termini, però també som partidaris de la cogestió i per mi això és essencial. La societat civil de Barcelona, el món associatiu de Barcelona, també pel que fa al món esportiu, és riquíssim. I jo soc del parer que si la societat civil està fent una cosa, no cal que la faci l'administració, la pot fer de la mà de la societat civil i per tant la gestió d'equipaments esportius per part del món associatiu, evidentment amb normes públiques, amb obertura a tothom, etc. Això ens garanteix també que podem detectar les problemàtiques, les necessitats i l'ampliació necessària en alguns d'aquests equipaments de manera ràpida, àgil, sense impediments burocràtics i anant fins al final. El bàsquet i el futbol són dues de les xarxes esportives més riques que hi ha a la ciutat i aquí això és en el que estem treballant. Veniu, participeu amb nosaltres. La vostra perspectiva ens interessa, ens acabeu votant o no ens acabeu votant, és independent. Gràcies per la pregunta. Mira, el mateix li dic a l'Elisabet que ens pregunta per la qüestió d'animals a la ciutat. Tenim un grup de treball dedicat només a la qüestió del zoo. Sabeu que la qüestió del zoo és una qüestió molt espinosa perquè, un grup d'entitats i de gent del patronat del zoo, gent que ha treballat en el zoo, ha treballat en un projecte per tal de redefinir el zoo, que ha de ser traslladat a l'espai del fòrum, i que això marca certes dificultats. El zoo, tot i que és petit, té un prestigi en la xarxa de zoos internacional per la recerca que s'hi fa, perquè participa de la xarxa de zoos que per una banda treballen per la conservació, és a dir, per evitar l'extinció de certes espècies. Hi ha espècies al zoo, diguem-ne, que formen part d'aquestes, i després també recollint animals que venen del món del circ o que venen de particulars i que per tant, diguem-ne, el zoo els rescata. Són algunes vegades animals això que s'anomena exòtics o animals amb dificultats i que per tant, diguem-ne, el zoo fa aquesta tasca. Però el zoo ha de caminar cap a un model basat en la conservació, basat en la recerca, basat en, diguem-ne, en treballar sobre qüestions que tenen a veure amb l'extinció i alhora ha de protegir els individus, no només les espècies, sinó els individus animals que ara mateix estan a l'interior del zoo i que per tant mereixen d'un tracte moltes vegades millor que el que està ara. Tenim al zoo de Barcelona un problema amb els ossos, que diguem-ne no és l'hàbitat en el que estan més còmodes. Evidentment el cas dels primats és un cas, diguem-ne, particular, segurament goril·les o lèmurs, per exemple, que estan en unes condicions d'extinció, diguem-ne, més difícils que d'altres primats, mereixen una atenció especial i el zoo hi pot fer un paper. També les espècies autòctones, tant del Mediterrani com de la zona del Pirineu, necessiten d'un tractament que el zoo pot fer aquest paper, i un paper pedagògic, que no necessàriament ha de passar per mantenir animals en captivitat, en condicions que tots, quan som adults, veiem que no són les que ens imaginàvem quan eren nens. La tecnologia permet avui dia tenir aquesta aproximació d'una manera molt més rica i molt més viva, tractant els animals d'una manera millor. Pel que fa als animals domèstics,
Sabem que tenim una qüestió amb les colònies de gats. Això s'ha de treballar per tal de, diguem-ne, anar a un procés d'eliminació d'aquestes colònies sense eliminar els individus. Existeixen diversos programes que associacions que es dediquen a la defensa de la dignitat dels animals ens estan ajudant a pensar, i estem fent aquest programa, us convidem a participar-hi. Pel que fa als gossos, és veritat que tenim un problema amb l'abandonament. A Catalunya s'abandona un gos cada 18 minuts. L'any passat la gossera municipal o el centre d'acollida d'animals de companyia municipal va haver d'acollir 2.400 gossos, són molts, fan una feina extraordinària, més de la meitat els van retornar als seus propietaris perquè eren gossos perduts o bé van poder posar-nos en adopció, però és una gossera que està al límit de les seves capacitats. Aquesta gossera havia de ser traslladada a Montcada i Reixac, però hi va haver un problema amb l'Ajuntament d'allà, amb un cas de corrupció, i va quedar aturat, i aquest ajuntament se n'ha desentès perquè no té cap ganes de fer aquesta inversió i per tant, diguem-ne, tira pilotes fora, com sempre fan amb tots els temes, i diuen que això és cosa de Montcada i Reixac i que ja ens ho trobarem. Jo crec que s'ha de fer un esforç perquè tant les associacions que treballen amb el centre d'acollida com el propi centre d'acollida, els professionals que hi estan fent una feina extraordinària, i Barcelona és una ciutat sensible amb els animals i sensible amb els gossos. Pel que fa també a les zones d'esbarjo, hi ha hagut molt de conflicte aquest mandat perquè s'han reduït les zones d'esbarjo, i a més en un context en què hi ha un increment dels gossos a la ciutat, i s'ha fet sense diàleg amb els veïns, sense tenir en compte, com sempre passa a tota la ciutat, amb tots els temes de la ciutat, no es té en compte l'opinió dels veïns, i tenim moltes zones de Barcelona on hi ha conflictes amb l'ús dels parcs o l'ús dels pipicans o de les zones d'esbarjo. Nosaltres som partidaris d'ampliar les zones on els animals i els seus propietaris poden esbargir-se, en zones que el que podem fer és limitar-les per horaris, perquè les zones verdes a Barcelona són limitades. Sabem que els propietaris d'animals tendeixen a treure els seus gossos o bé a primera hora del matí, o bé al migdia o bé a última hora de la nit. Aquí hi ha hores en les que podríem alliberar zones dels parcs per tal que els gossos no haguessin d'anar lligats i poguessin córrer i els propietaris poguessin tenir una relació més natural, més franca, més oberta amb els seus animals. Però insisteixo, aquest és un programa que estem elaborant amb un grup de treball i estem en diàleg amb les associacions animalistes, amb les institucions de la ciutat, com ara el centre d'acollida o com ara el Zoo de Barcelona, per tal d'entendre fins a l'últim detall quins són els motius dels conflictes i trobar la solució que acompanyi al màxim possible les opinions de la gent. Molt bé. Per què et presentes a les eleccions? Això el Ferran diu. Per què et presentes a les eleccions creant així encara més divisió, impedint que aconsegueixin més escons independentistes, ja que els teus vots no es traduiran en escons i segmentaràs en més parts dels vots independentistes? Bé, primera, sento desanimar-te, Ferran, sí que entrarem a l'Ajuntament de Barcelona, les enquestes així ho diuen, només se n'ha publicat una, que és la del Nacional, que així ho diu, però sabem que els partits tenen enquestes internes que diuen que entrem, estem per sobre el llindar de representació, sabem que estem fent aquest forat, és normal, unes primàries que a Barcelona mobilitzen més de 10 vegades més la mobilització de qualsevol partit polític, un moviment que té més voluntaris, que doble o triplica el nombre de militants que tenen els partits ara mateix en circulació. Això vol dir que hi ha un bullint per sota, encara que no ho vegis als mitjans de comunicació, encara que hi hagi interès en silenciar-nos. Aquí la pregunta no és si entrem, sinó com de forts som. I aquesta és, diguem-ne, la qüestió important. Una altra cosa que tu estàs assumint és que la gent que ens votaria a nosaltres votaria un altre partit dels que tu anomenes independentistes, i la veritat és que jo ho dubto. És el nostre deure moral representar-nos. Primer per una cosa que jo ja entenc que és revolucionària a la política catalana, però que nosaltres fem de manera natural, que és complir amb la nostra paraula. Vam comprometre'ns a presentar-nos, vam comprometre'ns a no posar la nostra llista a subhasta amb un pacte de despatxos, i així ho estem fent. Vam comprometre'ns a oferir el millor projecte de ciutat, escoltant els ciutadans, posant el nostre programa al servei del debat col·lectiu,
I així ho estem fent. Som un experiment de creació de vida democràtica a la ciutat. No estem regenerant la democràcia, estem aprofundint en la democràcia, perquè estem anant a llocs on els altres no han anat. Estem confiant en la intuïció de la gent. I això no divideix el vot de ningú. Si anéssim tots junts, doncs faria sentit. Però com que no anem tots junts, anem a buscar els racons de la ciutat on la gent ha estat abandonada pels seus polítics, on la gent ha estat tractada d'idiota per part de les direccions dels polítics, on la gent només interessa que votin a les eleccions que beneficien els governs efectius, que vol dir el repartiment de poder dels partits polítics fonamentals. Apareixem com a alternativa, perquè aquesta alternativa és un deure que ens hem imposat, posar els nostres esforços al servei d'una base independentista que ara mateix no té cap referent que es comprometi a respectar el sentit del seu vot. I això som nosaltres. No hem vingut a dividir, hem vingut a unir-nos per la base. Aviam. Tornem aquí. Això se m'ha mig penjat. A veure, el Jordi Carreter pregunta... Mira, respondré dues preguntes. Una del Jordi Carreter que diu... Bona nit, Jordi, com t'agradaria que fos el model de Guàrdia Urbana en la Barcelona del futur que proposes? Merci, fantàstica pregunta. La Guàrdia Urbana necessita una revolució. En el darrer mandat, la seguretat de Barcelona ha empitjorat, tant la inseguretat objectiva com la subjectiva han augmentat. Què vol dir això? Vol dir que el nombre de crims o de delictes que s'han comès a Barcelona han augmentat. No només això, sinó que la mena de delictes o de crims que s'han fet a Barcelona han pitjorat de qualitat, és a dir, el que abans era una estrabada a la bossa d'una àvia que sortia d'un caixer automàtic, ara és això més un cop de puny. O el que abans era un grup de joves robant diners a la Barceloneta en una cantonada, és això més una pallissa. O això més una navalla, o això més a Ciutat Vella, gent que porta 40 anys a Ciutat Vella, que va veure l'epidèmia de l'heroïna, que va veure l'epidèmia de criminalitat, que la va veure desaparèixer i l'està veient tornar. Això també és un empitjorament qualitatiu. Aquesta degradació és responsabilitat de factors socials difícils, de qüestions que tenen a veure amb el moment en el que estem al món, que són difícils, però també té a veure amb una negligència per part de l'administració, una irresponsabilitat, que van entrar a l'Ajuntament desconfiant de la policia perquè sí, diguem-ne com a concepte, que van trigar 3 anys a admetre que s'havien equivocat, que la ciutat se'ls va escapar de les mans, que no van saber reaccionar, que van enretirar la Guàrdia Urbana dels llocs conflictius per no haver de pagar el preu dels titulars incòmodes, que a més han reinterpretat les competències en seguretat que té la Guàrdia Urbana de la seva manera més restrictiva per tal de poder culpar les altres administracions de les coses que no funcionen. És una irresponsabilitat tremenda, perquè quan una ciutat hi augmenta la inseguretat, això dona ales als discursos autoritaris, i així ho hem vist. Manuel Valls és una persona que ha vingut a Catalunya a fer de policia, a fer de gendarme, a explicar-nos que la solució a tots els problemes és la mà dura. Això passa a les ciutats que s'han degradat. Diguem-ne, la principal responsable de l'aparició del Manuel Valls policia a la política municipal és l'alcaldessa Ada Colau. És la degradació causada per ella el que ha provocat l'aparició d'aquest personatge. Costa molt. Quan una ciutat normalitza els discursos autoritaris i xenòfobs o el populisme punitiu, que se n'anomena,
li costa molt recuperar-se, perquè és un incendi que és molt fàcil d'encendre i molt difícil d'apagar, i per tant és una responsabilitat. De fet, la pròpia alcaldessa i Barcelona en Comú han encarat la recta final abans de les eleccions amb un cinisme extraordinari, apel·lant a valors de populisme punitiu i d'autoritarisme impropis en ells, que només fa que normalitzar el discurs de l'original, que és l'autoritari francès socialista que tenim presentant-se amb el Partit Ciutadans. Nosaltres què proposem? Nosaltres proposem diverses coses. La primera, fem notar que la Guàrdia Urbana és un cos que en el proper mandat i en el següent molts agents entraran en edat de jubilació, vora mig miler, i per tant això ens permet reimaginar una manera de fer de la Guàrdia Urbana que ha de ser contemporània, que ha de ser moderna, que ha de ser diferent. És una oportunitat d'or de refer la Guàrdia Urbana i nosaltres hi volem ser. La Guàrdia Urbana tots sabem que té problemes de confiança amb la ciutadania, tant pel que fa allò micro com pel que fa allò gros. La ciutadania de Barcelona no té la percepció que la Guàrdia Urbana els estigui protegint els seus drets fonamentals, es veurà de manera claríssima també al voltant del 1 d'octubre, però és una vivència històrica de la ciutat i això ho hem de refer. La Guàrdia Urbana necessita incorporar agents, cal més Guàrdia Urbana, però també cal que la Guàrdia Urbana es dediqui a coses que ara mateix no fa. Per exemple, la Guàrdia Urbana no té unitats d'investigació perquè s'entén que no és la seva competència, no té colombos, per entendre'ns, i això s'ha de poder canviar i s'ha de canviar. Poden existir comandaments dels Mossos d'Esquadra en coordinació amb agents de la Guàrdia Urbana que facin la mena d'investigació que només pot fer la Guàrdia Urbana perquè és la que està a peu de carrer en unes determinades circumstàncies. Això ha de canviar a Barcelona, igual que la Guàrdia Urbana ha de tenir cossos per tot, com els té la policia de Nova York, que els té des d'una unitat antiterrorista fins a una unitat contra la violència de gènere. Doncs la Guàrdia Urbana ha de poder tenir un peu en aquests conflictes de ciutat, en coordinació amb els Mossos i en coordinació amb les policies de l'àrea metropolitana, que hi ha 30 i pico policies locals que estan descoordinades i que ha d'existir la possibilitat de compartir informació. Com ho farem això? Bé, antigament era més difícil, però ara tenim la tecnologia disponible per fer-ho. Existeix tecnologia que permet integrar les incidències, integrar les intervencions de la policia en un mapa d'incidències que pot ser una part, almenys, pot ser públic, perquè coneguem què està passant a la nostra ciutat, perquè coneguem amb transparència quines actuacions està fent la policia i perquè, diguem-ne, se sàpiga aquest augment d'agents que hi ha a la ciutat no necessàriament ha de ser uniforme. Si tenim un barri com Poble Sec o en el districte com Sants Montjuïc, que a les nits té un cotxe patrulla, només un cotxe patrulla circulant, això és intolerable en un barri que té alguns problemes de seguretat incrementals i que per tant això s'ha de conèixer. És amb les dades que ara mateix no són disponibles i no es treballen amb l'evidència empírica que podem reaccionar. Desviem molts efectius a zones com la Barceloneta o Ciutat Vella perquè són necessaris a costa d'altres districtes que aleshores veuen augmentada la seva criminalitat. Els conflictes de convivència de la ciutat han de poder encarar-se de manera multifactorial, no és només la policia, és la il·luminació, és la neteja, és el civisme, és la integració social, són les condicions d'igualtat econòmica, d'igualtat d'oportunitats. Tot això forma part també de la política de seguretat. Quan una dona torna a casa tard a la nit i ha de canviar de carrer perquè el carrer que la porta a casa seva és massa fosc, o fa veure que parla per telèfon perquè ningú senti la temptació d'agredir-la, això també és seguretat i això no és només policia, això és il·luminació, això és civisme, això és protecció, enviar un senyal claríssim que hi ha certes transgressions que en aquesta ciutat no es permeten. Això s'ha de fer sense por i sense caure en l'autoritarisme. Per tant, ni la negligència de Colau ni l'autoritarisme irresponsable de Manuel Valls. I moltes altres mesures que tenen a veure amb la seguretat i que si voleu podeu venir divendres al Centre Cívic de Sagrada Família que parlarem de seguretat justament, hi haurà una taula oberta que segur que serà de les més calentes, seguretat, turisme i cultura, segur que serà de les més calentes i que valdrà pena escoltar-vos, perquè una cosa que estem descobrint parlant amb tots els barris de la ciutat, amb les associacions de veïns, és que alhora que existeix una preocupació real per l'increment de la inseguretat, hi ha una resistència bestial a caure en els discursos simplistes, xenòfobs, autoritaris, en els que ens vol fer caure el Manuel Valls. No és la nostra tradició, no hi caurem, protegirem una xarxa de seguretat que sigui, diguem-ne, decent i que sigui efectiva, perquè el que funciona no és la llei del més fort, el que funciona és una ciutat on la convivència sigui la millor de les opcions disponibles. Quantes preguntes.
Uau, preguntes precioses i llarguíssimes. Quines ganes tindria de poder-les respondre amb interacció, amb pregunta-resposta. Hi ha moltes preguntes, veig, sobre qüestions d'ideologia, algunes... algunes que ens pregunten de quina ideologia som, ideologia, que si els diferents candidats a primàries que tenen diverses ideologies, tot això. Bé, primer responc de manera personal el que té a veure amb mi i després el que té a veure també amb el fet de que aquesta candidatura hi ha gent amb diverses sensibilitats i com estem fent l'esforç d'integrar-les. Hi ha un esforç molt més complex i molt més ric que l'habitual dels partits polítics. Primer, jo em considero, faig servir la paraula pluralista per definir-me. Amb aquesta paraula, com que és tan lletja, tinc l'esperança que ningú me la vulgui robar. A veure si me'n surto. Què vull dir amb pluralista? Vull dir que jo no crec que perquè una solució sigui tradicionalment d'esquerres, totes les solucions hagin de ser tradicionalment d'esquerres, o perquè una solució és tradicionalment de dretes, totes les solucions hagin de ser de dretes. Això no és dir jo no soc ni de dretes ni d'esquerres, que és el que diu la gent de dretes que no vol admetre que és de dretes. Això el que vol dir és que jo soc d'esquerres i de dretes, que em reconec en tradicions que són d'esquerres i em reconec en tradicions que són de dretes, perquè em sembla que el món és un lloc al qual per poder veure la totalitat d'un objecte necessites la perspectiva de molta gent que pensa i viu les coses diferents i l'experimenta diferent, i d'aquestes tradicions jo n'he après. Jo vaig marxar als Estats Units considerant-me un liberal clàssic, vaig fer el doctorat a la universitat que és coneguda per ser la més progressista dels Estats Units, per ser anarquista, comunista, hi ha dos sectors diguem-ne que estan tot el dia esbatussant, i allà vaig tenir accés a coses que potser la meva tradició política no m'havia ensenyat amb prou profunditat o amb prou respecte, i vaig viure part de la crisi o la sortida de la crisi des d'allà, veient els moviments socials dels quals vaig poder participar com a testimoni de primera mà, i per tant diguem-ne allà vaig adquirir una sensibilitat que no vaig tenir, que no havia tingut abans, no? Per altra banda, en la meva pròpia tradició, jo vinc del món de l'activisme ecologista. Amb 18 anys vaig fundar una associació que ens oferíem a poblacions als estius per tal d'ajudar-los a prevenir els incendis, i la suma de totes aquestes coses i la meva experiència veient de molts anys de tertúlia, veient com la gent reacciona a les coses que dius o com pensa la gent, jo crec que la gent és bàsicament pluralista, és a dir, crec que tots som... Hi ha un tant per cent molt petit de gent que creu que tot ho ha de fer el mercat, hi ha un tant per cent molt petit de gent que creu que tot ho ha de fer l'Estat, i tots els altres ens barallem per la dosi del verí. I moltes vegades el que fem és una qüestió que coneixem, que forma part de, jo què sé, la nostra feina o les coses que hem estudiat o les coses que ens preocupen, tenim molt clar què és el que pensem, i aleshores quan un partit o una ideologia coincideix amb el que pensem, aleshores apliquem el que pensa aquell partit o ideologia en d'altres temes que potser ens cauen més lluny, per intentar buscar aquesta coherència entre el que nosaltres pensem i coses que no coneixem tan bé. Jo crec que això és una drecera del pensament, que en realitat mai realment la creiem. Cada cop que ens preocupem d'una cosa, les coses són complexes i demanen sempre de la intervenció estatal d'alguna manera, ja sigui en regulació o ja sigui en presència directa o ja sigui generant un espai de llibertat.
però alhora necessita la participació de la societat civil, perquè una societat on només hi ha estat i individus és una societat desemparada. Necessitem camins intermitjos associatius, privats, empresarials, d'innovació, de llibertat individual i col·lectiva que ens permeti, diguem-ne, relacionar-nos d'una manera lliure i cívica. Aquest espai és un espai difícil, és un espai que defuig els dogmatismes, que defuig els fanatismes, que és pragmàtic i que busca la millor solució per cadascun dels problemes, sempre atenent a l'evidència i a polítiques que es puguin quantificar, que puguis dir davant mà, vull aconseguir això amb aquests recursos, i si no surt, no passa res. Hem de reivindicar el dret a fer coses, equivocar-se i rectificar, cosa que no fa ningú. I és així com, diguem-ne, a través de l'assaig i error aprenem, i és així com ens relacionarem amb els altres. Pel que fa als altres candidats, és evident que hi ha candidats que, diguem-ne, que tiren més cap a la dreta o que tiren més cap a l'esquerra. Hi ha gent, per exemple, que ve de l'entorn de demòcrates, o hi ha el Pep Puig, que havia estat un regidor d'Alternativa Verda, que forma part de la nostra candidatura, o hi ha el Xavier Martínez Gil, que és d'Esquerra Republicana. És a dir, hi ha diverses sensibilitats a dins de la candidatura, i això ens porta a un exercici doble que és interessantíssim. Un exercici que és, per una banda, busquem consensos. Els consensos sempre són sobre una cosa concreta, mai fem consensos grans teories, sinó que el que fem és buscar un tema concret on podem discutir-nos i aprendre de les experiències els uns als altres, i aleshores busquem aquest espai de consens. I després mantenem la llibertat, perquè aquests candidats, cadascun s'ha guanyat el seu lloc, i jo no sóc ningú, ni puc ni vull forçar-los a ser persones diferents del que són, sinó que del pluralisme de visions, diguem-ne, trobem espais d'acord que representen espais socials reals de la ciutat que hem aconseguit convocar a través de les nostres campanyes de primàries. Per tant, això que és el que fem, que és la realitat, perquè això és així a tots els partits, és així a totes les llistes. L'únic que passa és que la gent calla i obeeix, perquè el seu lloc a la llista depèn de callar i obeir. Però us penseu que a l'interior de la llista d'Esquerra Republicana no hi ha gent que està a favor de que el cap Raval Nord vagi a la Capella de Misericòrdia, igual que des que ha arribat Ernest Maragall s'ha decidit que la postura oficial és protegir els interessos del patronat de la Fundació del MACBA, on hi ha tots els seus amics dels anys 90. És clar que a l'interior d'Esquerra Republicana hi ha discrepància i divisió sobre aquesta qüestió. La diferència amb nosaltres no és aquesta, la diferència amb nosaltres és que allà a la gent se l'obliga a callar si és que vol mantenir el seu lloc a l'interior d'una llista. El mateix es pot dir de Convergència, el mateix es pot dir de Ciutadans, el mateix es pot dir de socialistes i el mateix es pot dir del món dels comuns. En el nostre món responem a una realitat que és la que és, que la gent som diversa, que la gent som complexa, que la gent no som purs ideòlegs, sinó que ens aproximem a la realitat amb bona fe intentant solucionar els problemes. I aquesta és la nostra posició. Jo crec que en la llibertat i que en reduir les desigualtats a partir de donar oportunitats que ara mateix no existeixen al nostre entorn. Si voleu, un dia parlem de model sanitari, perquè aquí és on s'expressen grans de les contradiccions socials de la nostra ciutat. Són les 11:25, portem aproximadament una hora i quart. Si us sembla, vaig un moment a buscar un got d'aigua, a respirar. Li demano a l'equip de comunicació si pot tornar a emetre el vídeo que hem fet per convidar-vos a col·laborar en el nostre moviment a través de les vostres aportacions econòmiques. Així tinc temps de fer un got d'aigua i respirar una mica, i torno a seure i continuo responent preguntes, que preguntes no em tombareu. Fins ara. Una cort de cínics ens va dir no és possible, i som aquí. Mai havia estat tan veritat que tot és possible. A les properes eleccions ens hi juguem els propers 30 anys. Ens hi juguem que Barcelona sigui una ciutat sotmesa, feta de ciment i salaris baixos. O una capital més pròspera, més lliure, més humana, amb habitatge assequible, amb l'aire més pur, des d'on els catalans puguin competir amb la resta del món, en igualtat de condicions. Ja tornem a ser aquí.
Hi ha moltíssimes preguntes avui, moltes gràcies. Només dir-vos que anirem repetint el torn obert de preguntes, anirem repetint setmanalment. Per tant, si us subscriviu al canal de YouTube podeu estar al cas de les coses que anem fent, que a més anem publicant vídeos pràcticament cada dia, perquè cada dia fem coses i cada dia les gravem i cada dia les expliquem i així us les fem arribar. Moltes preguntes sobre el silenci als mitjans de comunicació. Us preocupa que els mitjans de comunicació no ens tractin com tracten els altres? Bé, nosaltres som una candidatura que té dret a sortir als mitjans de comunicació. Hi ha unes normes molt estrictes als mitjans de comunicació públics que s'apliquen durant els 15 dies de període electoral, però fora d'això som un moviment de la ciutat, un moviment que té al darrere més de 10.000 persones, que a més ha estat amb l'aval de l'ANC i que té en el Gerard Ardanuy, que és un regidor no adscrit de l'Ajuntament de Barcelona, un representant públic que per tant també es veu de la nostra candidatura amb les seves particularitats, com tothom a la candidatura, però diguem-ne que forma part d'aquest entramat i per tant lluitarem aquest argument fins al final. Però no som ingenus, sabem que els mitjans de comunicació funcionen amb els incentius que el poder els hi posa a les mans i que per tant nosaltres som incòmodes i que no tenen gaires ganes de treure'ns, si no és, diguem-ne, per manipular-nos. Com millor ho fem, menys sortim, per dir-ho així. Com solucionem aquest problema? Doncs mireu, la nostra filosofia, que és fer la política sense intermediaris, també és fer-la sense intermediaris als mitjans de comunicació, fer-la directament a la gent, com per exemple amb aquesta pregunta i resposta. Què hem fet? En els darrers mesos hem fet un treball molt exhaustiu d'estudiar la ciutat, d'estudiar la gent que està disposada a escoltar les nostres reflexions, que després vulguin votar-nos o no, això és la seva decisió sobirana, però que almenys estan disposats a això. També ens hem aproximat a través de les xarxes socials als col·lectius humans que sabem que també estan disposats a escoltar-nos i per tant el que fem és dissenyar una campanya d'anar directament a la gent, a través de vídeos, a través de publicitat contextual, a través de totes aquelles coses que avui dia la tecnologia ens permet fer sense passar pel peatge o pel xantatge dels mitjans de comunicació. Però això, evidentment, costa calés. Costa molt menys calés que omplir de banderoles la ciutat, costa molt menys calés que posar un anunci a la televisió, però malgrat això costa calés i per això, diguem-ne, aquest vídeo que heu vist i per això aquesta campanya que fem de col·laboració, d'aportacions de la gent al nostre moviment. De tota manera, mai havia estat tan veritat que això es pot fer així ara. Així és com es fan les campanyes contemporànies, arribant a la gent directament a través del boca a orella, a través del porta a porta, a través d'aquestes campanyes digitals. I això val pocs calés, però és molt intensiu de capital humà. Per tant, afegiu-vos a la campanya, ajudeu-nos a fer porta a porta, si creieu que és una experiència que us interessa, els voluntaris s'ho passen de conya i gairebé que m'entren ganes de fer una sitcom sobre les relacions humanes que es generen en aquest món social que hem creat tots plegats, que tots som voluntaris, i ho fem a través, diguem-ne, dels nostres voluntaris de xarxes. Podeu anar al web de Primàries al web de Barcelona Capital i fer-vos voluntaris de xarxes socials i ens ajudareu a expandir el missatge, diguem-ne, per les vostres xarxes d'influència. Així ens saltarem el silenci als mitjans, així ens estem saltant el silenci als mitjans, així estem arribant a molta gent que abans era impossible d'arribar-hi i que ara ho estem aconseguint. Vinga, més preguntes. Nois, què vaig? Vaig a Twitter, vaig a... On vaig? El Joan Rabascall Costa. Pots explicar per què l'octubre del 17 els governants del país van cometre el pitjor error des del compromís de Casp? Per què dius que el conflicte va començar a la Barcelona del segle XV? Molt bé, és una pregunta que és difícil, Aviam, quina és la meva interpretació sobre tot el que va passar a l'octubre del 17?
La meva sensació és que el que vam veure fins a arribar a l'octubre del 17 és una competició interna dins de l'independentisme per veure qui mantenia l'hegemonia, si el món convergent o el món d'Esquerra Republicana. Cap dels dos mons pensava que el referèndum arribaria a celebrar-se com es va celebrar, creien que l'Estat intervindria abans o que l'Estat el frenaria o que seria una mena de 9-N, diguem-ne, una mica més conflictiu i poca cosa més. No havíem previst. Recordeu que en aquest país sempre s'havia dit: el dia que aparegui a la portada del New York Times una fotografia de la Guàrdia Civil enduent-se una urna, aquell dia hem guanyat. Aquesta mentalitat, que és una mentalitat que ens diu que perquè som víctimes objectives, perquè podem ensenyar la prova documental de ser víctimes d'una repressió, d'una opressió, això ens dona la raó i ens dona la victòria, és una mentalitat que es va trencar el 1 d'octubre perquè la gent va entendre que guanyar significava justament el contrari, significava que la Guàrdia Civil no es pogués endur les urnes. Aquest canvi de mentalitat és el que no s'esperaven els partits. No és creïble que no s'esperessin la duresa en la resposta de l'Estat, perquè la duresa en la resposta de l'Estat a les aspiracions legítimes d'autogovern i d'independència dels catalans sempre ha estat dura, és una constant històrica, sempre ha estat així. I per tant no és creïble que aquesta fos la gran sorpresa de l'octubre. La sorpresa va ser que la gent reaccionés com va reaccionar, que la gent protegís les urnes com les va protegir, que la gent pogués fer un referèndum com el va poder fer. Arribats a aquell moment, en els dies anteriors, enteneu-me, sempre que se m'ha demanat, sempre que se m'havia demanat, jo havia col·laborat amb la política catalana, havia col·laborat amb tots els partits independentistes del Parlament, jo vaig veure amb els meus propis ulls com al llarg del 2017 consellers de la Generalitat amb els quals vaig parlar de manera, diguem-ne, directa, creien que el referèndum no se celebraria. Jo mateix vaig creure que la solució a aquest problema era la bola de neu, era fer la bola tan grossa, era fer que l'organització social fos tan dura que fos impossible que els polítics es tiressin enrere, i malgrat això doncs, no n'hi va haver prou amb aquesta bola de neu, i d'aquí va néixer també la convicció que era l'interior de la nostra política que estava corcat i que havíem de canviar els mecanismes per tal de que fos aquest coratge i aquesta lucidesa de la gent, diguem-ne, la que traspassés, aquest talent traspassés a les institucions i traspassés al món polític, i per això vam fer aquest projecte. Però aquelles setmanes abans del 1 d'octubre, l'única cosa rellevant que realment es discutia a l'anomenat Estat Major era quan i com convocar eleccions. El 1 d'octubre, quan i com convocar eleccions, després del 1 d'octubre, quan i com convocar eleccions. I en aquell moment es va veure que el primer que digués que s'havia de convocar eleccions seria acusat per l'altre de traïdor o de no ser veritablement independentista. I per tant cap dels dos podia fer aquest gest. El president Puigdemont no podia convocar eleccions perquè Esquerra li hagués mossegat els talons i Esquerra no podia avalar aquella decisió perquè aleshores quedava en evidència. I així van anar arrossegant els dies després del 1 d'octubre sense saber exactament què fer. Van fer una suspensió de l'autonomia el 10 d'octubre sense declarar-la, van signar una declaració d'independència al pati de llums, després la van declarar el 27 sense les mínimes requeriments parlamentaris. És pitjor que això, van aprovar unes lleis el 6 i 7 de setembre sabent que no les complirien, van soscavar la pròpia autoritat i legitimitat del Parlament per protegir un relat que no portava enlloc, que sabien, que creien, que no havien pensat cap altra alternativa que és que no portés enlloc. I de fet en aquest país es va declarar la independència per protegir un espai electoral, perquè no pogués ser dit que no s'era prou independentista. I d'aquells errors, que són errors històrics perquè vam agafar dues idees universals, essencials per l'alliberament del nostre poble i de qualsevol poble, com és un referèndum d'autodeterminació i una declaració d'independència, es van agafar aquelles idees, es van, diguem-ne, pervertir fins a la seva versió més cutre i es van cremar. Es van cremar per una generació de polítics. O no és així? Si ara sortís un partit polític dels que van fer el 1 d'octubre dient farem un referèndum, qui se'ls creuria? Quan Esquerra Republicana surt avui dient si ens voteu i tornarem a fer què? A fer un referèndum sense conseqüències? Si ara sortís un polític català dient que farà una declaració unilateral d'independència, quanta gent se'l creuria? Quanta gent sortiria al carrer a defensar una independència en el món contemporani? L'erosió de la legitimitat, de la credibilitat del nostre espai polític és un problema greu, és un problema que arrossegarem durant molt de temps si no recuperem aquesta autoritat a partir de la participació i a partir de l'aprofundiment democràtic, que és el projecte que nosaltres tenim entre mans, i a partir de
posar sobre la taula els conflictes que existeixen de veritat, des del més petit, com el que es deia abans del Raval, amb el CAP i el MACBA, fins al més gran, el més geopolític, el més diguem-ne, clarament i visceralment nacional. No? Això no ho estan fent els nostres polítics. De fet, jo tinc la sensació moltes vegades que aquests dies estem veient coses que s'haurien d'haver fet fa 10 anys. Estem veient l'aparició d'un món sindical independentista com Déu mana, estem veient l'aparició d'un pensament dissident a l'interior i crític a l'interior de l'independentisme, estem veient l'aparició del moviment de primàries, que és un moviment d'aprofundiment democràtic profundament coherent amb el projecte de fons de l'independentisme, estem veient per primer cop un discurs adult sobre què s'ha de preparar quan tu vols fer la independència i no falses estructures d'estat, falsos relats infantilitzadors, relegar la gent a la part folclòrica del moviment. Es van prendre les pitjors decisions que s'han pres en aquest país des del compromís de Casp perquè es va lliurar les aspiracions polítiques dels catalans, es van lliurar a la repressió espanyola, es va deixar la gent indefensa amb les seves idees i des d'aleshores no hem sentit altra cosa que no sigui la culpabilització de les idees de la gent, titllant-los d'hiperventilats, titllant-los de càncer, titllant-los de gent que no entén la política, menyspreant, dient-los sou uns merdes. Això és el que estan dient els nostres polítics, intentant diluir les nostres conviccions amb el pretext d'ampliar la base o amb el pretext de les jugades mestres o a través de buscar solucions als tribunals estrangers o de fer veure que la internacionalització és fer aparèixer discursos en determinats llocs. El poder es medeix per les conseqüències de les accions que estàs disposat a dur a terme. La credibilitat té a veure amb la teva disponibilitat a defensar la teva llibertat. En aquest país no s'ha permès a la gent fer-se càrrec de la seva llibertat. I això és un error greu, és un error que ha cremat el Parlament, que ha cremat el govern de la Generalitat i que només ha deixat un grup de polítics que repeteixen els mateixos tòpics circulars cobrant sous com si estiguessin fent un país o com si estiguessin governant un país quan tot està intervingut. La situació actual és trista. Ja sé que és desagradable de sentir això que estic dient, però encara és més desagradable de dir això que estic dient. En aquest país es va posar en perill la seguretat de la gent per no res. Es va fer creure que anàvem cap a un procés d'independència sense fer substancialment res. I ara se li vol fer creure a la gent que és culpa seva, que són uns abrandats, que no ho han entès, que el que hem de fer és diluir les nostres idees per, amb condescendència, convèncer gent que no és independentista. És la destrucció de la consciència política del país, és la destrucció de la seva xarxa de solidaritat política, d'un context en el qual les idees podien portar-nos a un lloc on fins ara no ens han portat. Quina és l'esperança? L'esperança és que la gent va canviar de mentalitat, que la gent va demostrar no que era extraordinària, que ho és, sinó que era normal, que quan tenia un instrument al davant que li permetia defensar la seva llibertat, la gent va sortir a defensar la seva llibertat i va posar el cos. Aquesta és l'esperança. Si som capaços de fer que aquest canvi de mentalitat sigui un germen, sigui el principi d'una manera de fer política que ens alliberi de les lleialtats, que no som nosaltres que hem de ser lleials als líders polítics, sinó que són els líders polítics que han de ser lleials a la voluntat del poble, que no és veritat que la independència és impossible, que tu, que jo, que vam dir amb el nostre cos, la llibertat és possible. Nosaltres som la gent que hem vingut a dir això, que l'esperança rau en confiar en la intuïció de la gent, en confiar en la seva voluntat de ser lliure i de confiar en la legitimitat de les seves aspiracions d'autogovern. Aquest és el projecte que tenim entre mans i per això volem revertir això. Sobre el del segle XV ja ho explicaré un altre dia, podem fer un Q&A monogràfic sobre història, però bàsicament el que mirava de dir aquell dia és que el conflicte entre Catalunya i Espanya és un conflicte pel control de Barcelona. És un conflicte entre les elits de Barcelona i les elits de Madrid, entre la potència econòmica de Barcelona i la potència econòmica de Madrid, entre la cultura que té com a capital Barcelona i la cultura que té com a capital Madrid, entre una mirada que endreça un racó del Mediterrani i una mirada que busca apropiar-se de les rendes que es generen arreu del territori espanyol per tal de mantenir un poder oligàrquic en aquest estat. Nosaltres hem vingut a destruir l'estat modern, hem vingut a destruir l'estat basat en l'opressió, basat en la coerció, basat en la violència, i venim a fer un estat basat en el comerç,
comerç, basat en la llibertat, basat en l'associació lliure de les persones per fer realitats millors, per fer cultures més riques, per viure una vida més genuïna i més sincera amb un mateix, per tal de posar-nos drets i ser més competents, per tal de poder desenvolupar els nostres talents fins a les últimes conseqüències. El món d'ara ens ho permet. Això va començar a Barcelona, amb la disputa per Barcelona i pel seu espai d'influència, i acabarà a Barcelona. Per això hem començat per Barcelona, perquè és la trinxera difícil, perquè és el problema difícil, perquè si som capaços de solucionar el conflicte de fons, de fer-lo aflorar, el conflicte de fons que hi ha a Barcelona, aconseguirem que aquesta guerra històrica, aquest conflicte històric que porta segles durant, acabi on va començar, que és a la capital del país. Aviam, són 3:15 de la nit. Hi ha 121 valents que encara queden escoltant aquest pregunta i resposta. Insisteixo que el farem cada setmana. Trio una última pregunta. Vaig a Twitter, que els tinc abandonats. A veure... Hi havia una pregunta sobre habitatge, perquè hi ha tantes preguntes que m'he perdut. Ara no la trobo. Bé, com que segur que parlarem molt d'habitatge, perquè és un dels grans temes de la ciutat, conjuntament amb seguretat i amb turisme, segur que en parlarem un altre dia. Em sap greu perquè hi havia una pregunta bona i ara l'he perduda. Mira, l'última pregunta que ha entrat és la pregunta que diu què recomanem pel 28 d'abril per les eleccions espanyoles. Doncs mira, et seré tan sincer com puc ser. No ho sé. A l'interior de la candidatura hi ha diverses posicions. Hi ha gent que està defensant l'abstenció, perquè no és veritat que ara mateix... Jo tinc la sensació que el moment històric pel que passa a Europa i el moment històric pel que passa a Espanya, les condicions històriques, són més fortes que qualsevol dels lideratges que ara mateix hi ha a Espanya i a Catalunya. No existeix el líder a Espanya o a Catalunya que sigui prou fort per resistir cap on va el món. I cap on va el món? El món va, per una banda, cap a una integració de la globalització en la seva vessant més alta, les elits polítiques, les elits econòmiques, una integració irrefrenable, una integració de tipus cultural a la base. Tots nosaltres consumim coses cada cop més diverses d'arreu del món, ens relacionem amb gent d'arreu del món, els fluxos migratoris, tant a l'escala més alta de salarial com els refugiats que fugen de situacions ignominioses, és creixent i anirà més, això no se'n va enlloc. I per altra banda anem a un enduriment de les condicions polítiques, anem a un enduriment de les posicions autoritàries, anem a un enduriment dels discursos sorgits del desemparament, sorgits de la fragilitat, que són discursos durs, són discursos d'interessos sense res més que
que la voluntat de fer un cop de puny sobre la taula. La deriva cap al Balmón és una deriva molt dura que ha entrat a Espanya. Ens podem enganyar nosaltres mateixos i fer-nos creure que això es diu Vox, però això no es diu Vox. Això es diu aquesta manera de fer que té el Partit Socialista Obrer Espanyol, que és una manera de fer que és indiferent a la voluntat de la gent, intenta imposar des de dalt una sèrie de posicions, ignorant i menyspreant les preocupacions reals, la sensació d'impredictibilitat i de vulnerabilitat de la gent. Es diu Casado, es diu Partit Popular, es diu Ciutadans. Fins i tot algunes de les actituds dels nostres partits, que són actituds de prendre la gent per idiota, es basen també en aquesta deriva d'ignorar la gent, i això és un problema greu. Per tant, dins de la candidatura hi ha gent que està demanant l'abstenció perquè, si bé no fa la diferència per la història d'Espanya, votis o no votin els altres, sí que fa la diferència pels nostres partits, fer-vos un toc d'atenció de dir fins aquí hem arribat, la nostra confiança no és gratis, no podeu comptar que sempre perquè l'enemic o l'adversari és dur i repressiu, sempre estarem al vostre costat, feu el que feu. Això s'ha d'acabar. Hi ha gent a l'interior de la candidatura que està dient hem de donar suport a Front Republicà, són una alternativa a aquest món i per tant els hem d'ajudar. Hi ha gent que fins i tot ha participat en la recollida d'avals. Aquesta és una postura que jo també em plantejo. El que passa que el Front Republicà em sembla que ha acabat convertint-se també en un instrument que no acaba de definir què vol dir quan vol dir bloqueig, o no acaba de definir què vol dir quan parla d'independència. El bloqueig per si mateix no té cap valor, el bloqueig ha de portar a algun lloc, ha d'anar acompanyat d'un discurs fort de fons sobre quins són els nostres drets i cap on van, i per tant encara vull escoltar què ha de dir el Front Republicà sobre aquestes qüestions, perquè si el que anem a fer a Espanya és alimentar els discursos de Front Popular, diguem-ne, de guerra civilisme postmodern, ens estem emmerdant amb un etern retorn a la mena de conflictes espanyols que sempre acabem pagant els catalans, perquè arriba un moment que les esquerres espanyoles sempre arriben a la conclusió que l'única manera d'aconseguir que les idees republicanes triomfin a Espanya és si els espanyols veuen que els catalans estan sotmesos, i això ho vam veure a la Guerra Civil i ho vam veure amb les seves formes històriques pròpies a principis del segle XX, ho vam veure a finals del segle XIX amb la Primera República, ho vam veure a mitjans del segle XIX, als 1850s, ho vam veure en els debats de la Constitució de Cadis de 1812, en el que els catalans i els representants de la Corona d'Aragó hi anaven proposant més llibertats i van acabar sent fagocitats i sotmesos pel nacionalisme espanyol de tall liberal que va aparèixer en aquell moment, i evidentment ho vam veure al llarg del segle XVIII i del segle XVII d'una manera claríssima, no? Per tant, és un joc perillós, que de vegades em sembla irresponsable que polítics nostres que en teoria haurien de saber una mica d'història o que haurien de conèixer la correlació de forces que tant que en parlen històrica i real i present que hi ha al govern espanyol, que això no ho tinguin en compte. Per tant, en aquestes eleccions me les estic mirant amb un punt d'escepticisme, amb un punt de distància, molt preocupat per intentar fer emergir un discurs sobre Barcelona que no quedi tapat per aquestes eleccions, un discurs que és necessari, sobre què està passant a Barcelona, què està passant en tots els racons de la ciutat, tant en la seva administració com en l'ocupació econòmica, cultural, lingüística i policial que hi ha a la ciutat. Si som capaços d'obrir aquest forat, si guanyéssim aquestes eleccions, despentinaríem tota la península i fins a París. Seria una onada irrefrenable perquè seríem una gent que ningú està podent controlar, que som una gent que ningú ha aconseguit domesticar, som una gent que no té pactes pendents amb ningú, deutes pendents amb ningú, no, som invulnerables al xantatge. Si això es demostrés una força política majoritària o prou forta per fer tota la diferència a l'Ajuntament de Barcelona, això començaria a generar onades per tot el país i començaria a generar onades per tot l'Estat i pel nostre racó del Mediterrani. Per tant, aquestes eleccions del 28 d'abril, convocades per un oportunista, que és Pedro Sánchez, que és un senyor sense cap idea mínimament decent sobre Espanya i que només, diguem-ne, que s'ha demostrat un hàbil oportunista però poca cosa més, em generen una certa angoixa davant del moment històric, perquè no hi ha res pitjor en un moment històric dur que estar comandats per un oportunista,
grandesa, però també em genera una certa sensació de decadència veure com els nostres partits alimenten aquest oportunisme amb discursos buits que només busquen el petit espai mercadotècnic que els permeti mantenir les seves estructures de poder, ignorant la onada que està havent-hi a tota Europa, que és una onada real, que té a veure amb la sensació de vulnerabilitat real, i que ignoren les xarxes de solidaritat basades en conviccions que donin fruits, amb lideratges austers, sense histrionismes, que puguin explicar-li a la gent que hi ha una resistència possible si les conviccions es porten fins al final. Bé, disculpeu que avui ha estat un torn obert de preguntes que ha estat molt... Diguem-ne que hem compaginat les respostes concretes sobre el zoo o sobre els animals a la ciutat o sobre escoles bressol, amb coses potser més de política nacional o més teòriques i ideològiques que ens heu preguntat. Responem al que ens pregunteu de les moltíssimes preguntes que ens arriben. Us donem les gràcies per escoltar, per fer-nos les preguntes. Continuarem fent-ho, ho farem cada setmana. Per poc que puguem, d'aquí a les eleccions ho farem cada setmana, i després de les eleccions també ho farem. Hem d'acostumar-nos a aquesta manera de fer política, de no tenir por als debats, de no tenir por a discutir ni amb els nostres adversaris ni amb els nostres amics, a no tenir por a estar en desacord, a no tenir por en trobar que quan hi ha dues idees que no són iguals i que es troben en l'esfera pública, les dues idees en surten millorades, i per tant això ho hem de portar fins al final, perquè és l'única manera que tenim de salvar el nostre vot, de salvar la nostra cultura, de salvar la nostra política. És així com ens farem forts. Recordeu que aquesta campanya es fa sense intermediaris. Recordeu que aquesta campanya es fa amb les vostres aportacions, amb les vostres neurones, amb la vostra influència i també amb els vostres recursos econòmics. Per això hem llançat aquesta campanya d'aportacions, que podeu entrar al nostre web per poder-les fer, que hem fet aquest vídeo que hem penjat a xarxes socials, que us demanem que feu córrer pels vostres whatsapps, per les vostres xarxes socials, per tal que molta gent ens conegui i que puguem fer servir aquests recursos perquè encara més gent ens conegui. €1, un barceloní. Ara, per marxar, us tornem a posar el vídeo i al final veureu que acabem amb la carta d'ajust clàssica per acabar aquest torn obert de preguntes, que és l'única cosa clàssica que fem en aquesta candidatura. Moltes gràcies. Ens veiem la setmana que ve i recordeu que Barcelona és capital. Gràcies. Una cort de cínics ens va dir no és possible, i som aquí. Mai havia estat tan veritat que tot és possible. A les properes eleccions ens hi juguem els propers 30 anys. Ens hi juguem que Barcelona sigui una ciutat sotmesa, feta de ciment i salaris baixos, o una capital més pròspera, més lliure, més humana, amb habitatge assequible, l'aire més pur, des d'on els catalans puguin competir amb la resta del món, en igualtat de condicions.